Sí, no, perquè és una mica això, vull dir que els temes que potser se n'ha sentit de parlar més és que es deia que, per exemple, tot el que serien espais de sales d'estudi, doncs que es trobava que potser n'hi havien una mica poc, bueno, que n'hi havien Que pocs en de moment, faltaven. llavors que no se sabia si es pensava deixar així o si més endavant també es tenia pensat doncs, que s'ampliessin i així perquè hi havia la sensació de que en faltaven. Sí, és una problemàtica que sorgeix sempre i en totes les biblioteques. Clar, la quantitat d'estudiants que hi ha en un municipi de 10.000 habitants és molt alta. Sempre faltaran espais, sempre faltaran cadires. Això es pot suplir, per exemple, fent espais alternatius on la gent pugui anar a estudiar amb una certa tranquil·litat i amb un cert silenci. A Granollers, per exemple, les aules d'estudi no estan a la biblioteca. Hi ha un espai, em sembla que és el Celestí Bellera, que és l'institut. Bueno, n'hi Ara no sé si han m'estic equivocant, eh? Sé que hi ha un espai el gra. habilitat, En el gra n'hi ha un, per exemple. exacte, com a sala d'estudi. Llavors hi ha moltes taules, moltes cadires, i és que no calen ni llibres, perquè de fet els estudiants estudien amb els apunts que tenen de la universitat o de l'institut. Tenir una biblioteca que pogués acollir tots aquests estudiants seria de tants metres quadrats que també el manteniment seria molt difícil. I llavors és que són temporades, de fet, que s'utilitza aquest espai d'estudi, però l'has de mantenir durant tot l'any. Llavors, de fet, si fas càlculs de despesa, de manteniment d'un espai que no està utilitzat al 100%, no et surt a compte. Segur que a Cardedeu trobarem alguna solució. Ara està per veure si comença o no comença l'aula d'estudis. Jo crec que sí que al final es trobarà pressupost per tenir una persona que hi estigui, i suposo que si no és suficient l'espai de biblioteca s'habilitarà algun Separada. altre espai alternatiu. D'acord. I pel que parlaves també dels equipaments, això dels ordinadors, que també s'ha dit doncs, que n'hi havia molts d'ordinadors, que se n'havia posat molts. Llavors, ara que ja s'ha inaugurat la biblioteca, realment es justifica doncs, la quantitat aquesta d'ordinadors que hi ha, realment calien tants pel Sí, nombre d'usuaris. els ordinadors, clar, se'n veuen molts perquè hi ha una aula d'informàtica, que en diem el punt TIC. De fet, en vores punta tots els ordinadors estan ocupats, eh? Vull dir, no sobren en absolut. I és inevitable tenir-ne, perquè la informació és que estan canviant molt els canals de circulació de la informació. Dèiem que teníem una sala de revistes, però és que paral·lelament ja podria haver-hi també els diaris per internet en aquesta mateixa sala de revistes, perquè hi ha molta gent que ja ni sol compra el diari. Precisament estan una mica també en crisi en aquest sentit, no? La gent es llegeix el diari a internet, es mira els noticiaris, els Sí, titulars a la pàgina, els principals a la pàgina web del diari corresponent, sí. i ja està. Està justificat de sobres, i la gent cada vegada, fins i tot els nens a escoles, utilitzen molt per als seus treballs buscar la informació a internet. També és un recurs una mica enganyós, eh? O sigui, també hi ha tota una feina de reeducació en aquest sentit, perquè sembla ser que si una cosa no està a internet no existeix, i llavors una mica també és la sensació que tenen els alumnes, eh? Fan la pregunta directament que els hi fa el llibre de text en el Google, Sí, ja. i si no surt res, doncs no existeix, i és necessari fer una educació en aquest sentit, a ensenyar a buscar aquesta informació i, a més a valorar-la després també. I això suposo que a la llarga sí que ho acabarem fent, perquè veiem que és molt necessari. Clar, des de la perspectiva d'un nen, internet els hi serveix per jugar, bàsicament. La feina o entendre que et serveix per buscar informació o per trobar referències, encara no la tenen. D'acord, i pel que fa al material, ara que es va fer l'ampliació, en part també era per incorporar nou material, més recursos, més Sí, llibres. clar, de fet s'ha fet una revisió del que ja teníem, s'ha tret tot allò que consideràvem que ja estava vell. De fet,
Per exemple, els llibres que estaven a magatzem ja feia 2 anys que estaven a magatzem i convenia fer una revisada perquè segurament molts, si hi havia guies de viatges, ja estaven desfasades també. I llavors s'ha fet una revisió i hem passat de tenir, a veure, eren uns 19.000 volums aproximadament a 33.500. I això inclou tant llibre per adults, llibre per infants, però també tota l'àrea de música és nova i tot això s'ha comprat de nou. Música tant per adults com per infants, i llavors també cinema per infants o DVDs. I també amb DVDs documentals, molt. I amb llibres també, evidentment. D'acord. I bueno, ara canviant una mica de tema, parlant una mica del canvi de volum d'usuaris, ens interessaria molt saber, bueno, que ens expliquessis una mica si hi ha hagut un canvi bastant significatiu entre el volum de gent que s'ha fet soci de la biblioteca, que s'ha fet el carnet de soci. Hi ha hagut un augment molt important? Molt, clar, aquest mes d'abril ha sigut brutal, a més, perquè hi teníem Sant Jordi per mig. Sí. Però ha sigut realment... De fet, entra dins les expectatives, eh? Quan s'inaugura una biblioteca, generalment es triplica el volum d'usuaris. Després ja arriba a un punt més estable, s'agafa una estabilització. Però sí, el primer moment, el primer any, és un boom molt exagerat. Llavors, per exemple, hem passat amb carnets d'usuaris, en fèiem uns 80, 85 al mes, com a molt, i era com un màxim ja molt alt. Sí. I aquest mes d'abril han sigut 404 carnets, o sigui que ha vingut molta gent que ja venia i ja el tenia, però també ha vingut molta gent nova que no el tenia. I passa això quan hi ha un servei nou i, a més, que té bones prestacions, augmenta la demanda, també. I amb quantitat d'usuaris també ho hem notat moltíssim. El nombre moltíssim. De préstecs i així, també. Amb gent que ha vingut a la biblioteca, perquè, com que sabia que m'ho preguntaries, m'he portat unes estadístiques i, per exemple, a l'abril del 2009 van entrar 2.500 persones a la biblioteca. I aquest mateix abril n'han entrat 7.366. O sigui que... És un canvi molt gran. Molt, molt. I això implica que la gent que hem estat atenent, hem estat exclusivament atenent a la gent, perquè, clar, és un constant de préstecs, d'evolucions, de preguntes, de recomana'm una novel·la, de on puc trobar tal cosa, sí. Internet no se m'engega... És una mica acostumar-s'hi així. Sí, i que ens agrada molt poder ajudar i que la gent s'hi senti bé a la biblioteca.